I com és habitual, els primers que començaran el seu recorregut són els participants en cadira de rodes. En quant els jutges ho consideren oportú, es donarà l'eixida de la competició de cadira de rodes. No s'oblideu per què esteu ací. No s'oblideu tot el que haveu lluitat per a estar avui ací. No s'oblideu sobretot de disfrutar. No s'oblideu quan les forces vos abandonen. Quan comencen per a Vicenta Ferrer. També ha guanyat esta mitja marató en 2 ocasions. Ell és de Villena, però és un enamorat de la Safor. Sempre que pot estar participant també per les proves que es celebren ací a la comarca de la Safor. Ve disposat com sempre a donar-ho tot. Li diuen Andrés Micó. Ha guanyat en el 2004 i en el 2005 i està de nou també en la línia d'eixida. Ahí està, de color verd, amb l'equipatge del Miquila, Andrés Micó. I m'agradaria un fort aplaudiment, un homenatge especial per al patrimoni de l'atletisme popular valencià, per a una dona que corria quan era promesa, quan era sènior. Ara que és veterana continua corrent. Està acostumada a córrer, a sempre entrar amb una sonrisa. Està acostumada també a guanyar. I de fet és la dona que més vegades ha guanyat la mitja marató Ciutat de Gandia. Va guanyar en el 97, en el 98, en el 2001, en el 2002, en el 2003, en el 2008. Els de Pego li diuen Carmen Sala. Són els il·lustres que estan en la línia d'eixida, però en tenim a molts altres. Ahí està Hassan Aushar, Hisham Taisbi, Elis Alepuz, i estan tots els que van a fer aquesta edició de la 20.000. Vaig a posar en altura per a que me veguin. Com esteu, bé? Se dona per descomptat i per suposat que tots porteu ben col·locat el dorsal i el xip. El dorsal és